Jo t'habito, però tots els meus humils desitjos són poder-te mirar i il·luminar-te amb la meva felicitat. Em tornes a mirar, no vull. Tots els teus ulls es concentren en mi. No et veig, no et veig, t'habito. Em dius que aquesta nit la governes tu. Sense sentit, dono la volta i me'n vaig. No et vull, però en realitat et necessito com mai he necessitat a ningú. Et desitjo amb totes les meves forces. M'enamores. Quan te'n vas, els teus somnis s'apoderen de mi. Però no puc dormir. Per molt que vulgui, m'és impossible. T'odio i t'estimo. I tot perquè les nostres vides s'han unit involuntàriament. Maleït destí. Som tan iguals, però tan diferents a la vegada. Busco en les estrelles alguna part de tu, encara que solament sigui el teu agradable somriure. Res m'il·lumina a mi. En pocs segons, la roda comença a girar, un altre cop, i les sensacions passaran a fer-se massa presents. Avui tot canvia, no sé si per a bé o per a tot el contrari. Les paraules, amb un ritme pausat i captivador, m'entren dintre meu. Tu i jo podríem caminar per sobre els núvols, junts, de la mà. Accepta'm i et juro que el nostre amor no s'apagarà mai. M'apropo a poc i a la vegada impulsivament. Tu reses i em desitges, t'acaricio, em vols, però no ho pots suportar i t'apartes. Et cremo, el nostre amor ens crema. Tornem a intentar-ho i ara sí, els nostres llavis s'ajunten, bullen, ho notem els dos. No et vull fer mal. Baixes la teva delicada mà, rossant carinyosament tot el meu cos. Una mà que mai més podràs tornar a utilitzar. Una mà ara ja inútil. Un gran eclipsi entre els nostres dos grans cossos es fa evident. La ràbia de la passió ens guia durant una llarga estona que a mi se'm fa tan minsa. La roda continua el seu curs i toca continuar el nostre camí. Lentament ens separem. No vull, no volem. Un somriure em rebusa. A tristesa dibuixa l'expressió dels nostres rostres. Tornant al meu lloc, de sempre, no ho puc evitar. I una llàgrima innocent s'intenta evaporar. Però resisteix i cau. La pluja sobre tota la gent comença a caure. Ara entenc perquè els dies de pluja són tristos.